Sant Cugat Societat. Convergència i Unió Sant Cugat va presentar el passat divendres la llista electoral amb la que es presentarà a les properes eleccions municipals del 24 de maig. Una llista que torna a estar encapçalada per l'actual alcaldessa Mercè Conesa i que presenta força novetats. L'objectiu que he tingut amb la llista és sobretot identificar cinc diferents blocs. Com sabeu, en primer lloc he prioritzat la paritat, però en segon lloc he prioritzat també la renovació, el canvi, la regeneració democràtica i la incorporació de persones que tenen una gran expertesa en la política, però que volen tenir un paper important i molt executiu a la política municipal. Per això, en els primers cinc llocs he incorporat dues figures o dues persones que són molt expertes, d'una banda en el que és les polítiques socials, l'atenció a les persones, d'altra banda en la planificació territorial estratègica. Les novetats de la llista són Carmela Fortuny, que ja havia estat regidora a l'Ajuntament abans de ser nomenada directora general de l'Institut Català d'Assistència i Serveis Socials, així com Damià Calvet, director de l'Incasol de Barcelona, Eloi Rovira, actual coordinador d'entitats esportives, i Maite Pérez, presidenta de Sant Cugat Comerç, entre d'altres cares conegudes. Avui dia se'ns demana que des de la política siguem més propers a la societat civil i en aquest sentit s'incorporen la presidenta dels comerciants, una persona que ha estat secretària fins ara de l'Assemblea Nacional Catalana aquí a Sant Cugat i també una persona que ha estat al capdavant d'una de les entitats esportives més rellevants a la ciutat. No? M'estic referint a Maite Pérez, a Sílvia Solanelles i a Llorenç Santa Susana. Conesa ens explica com ha seleccionat els últims noms de la llista. Els darrers blocs de la llista corresponen a aquelles persones també del partit que estan disposades a haver d'entrar en terreny de joc en cas que aquesta llista corri o hi hagi moviments i finalment un bloc de tancament de la llista amb persones vinculades a entitats de Sant Cugat, com pot ser la Sílvia Fluri, molt vinculada als casals de gent gran, la Marta Canes, molt vinculada a la cultura popular i tradicional de la ciutat, o el Jaume Pla, molt vinculat a nivell de teatre. Entre els 25 seleccionats no hi figuren els actuals membres de l'equip de govern Pere Casajoana, Francesc Carol, Xavier Escura i Raül Granger. És una renovació perquè crec que la ciutadania també ens demana que hi hagi moltes persones que intervinguin en la gestió pública, que es renovin els càrrecs, que tinguem canvis i, per tant, a mi particularment aquesta és una qüestió que m'agrada afrontar i crec que s'ha pogut fer molta feina, però que ens ve al davant un període, crec que serà de creixement d'activitat econòmica, un període de creixement a nivell d'oportunitats d'aquesta ciutat i per tant també he buscat quins perfils considerava que eren els més adequats per acompanyar-me en aquest moment per liderar la ciutat. L'intenció de Mercè Conesa és seguir governant la ciutat i no es fixa com a objectiu la majoria absoluta. Una llista paritària, una llista preparada per governar la ciutat i per fer aquest punt i seguit que ens demanen les eleccions, un punt i seguit d'examen de la feina feta, però un punt i seguit per dir fem feina, fem Sant Cugat.